tal? Bon dia. Avui encara tenim temps anticiclònic, hem tingut algunes boirines, temperatures fresques, fredes en punts de l'interior on ha gelat i temperatures fins i tot un poc més altes en punts de la costa. A les imatges del satèl·lit Meteosat, el que podem distingir gràcies a les boires és la vall del Túria, la capçalera alta del Túria, punts del Xúquer o també del Segura. Hem tingut boires en punts de l'interior i el temps pràcticament ras des de primera hora del matí a les comarques del centre, del nord, del sud de la Comunitat Valenciana, on també en punts de la costa hem tingut alguns núvols baixos. Les temperatures mínimes han pujat en punts de la costa, del sud de la comunitat, destacant com a més altes eixos 10 graus que hem tingut de mínima a Pego, els 11 de Benidorm o també de Torrevieja. A les capitals, 8 graus hem tingut a Alacant, 6 a València, 7 a Castelló. En punts de les comarques més centrals, temperatures de 2-3 graus. I en punts d'interior sud de Castelló, interior de València, temperatures entre 1 i 4 graus negatives. Demà, canvi radical en la situació meteorològica. El vent bufarà de mestral, cada volta més fort, cada volta més fred, farà baixar les temperatures, especialment a les zones de més al nord. De matí, temps variable, alternança de núvols i clars, algunes precipitacions de caràcter dèbil a les zones de l'interior al llarg del matí. A partir de migdia, el vent que bufarà de mestral al llarg del matí comença a bufar de tramuntana o de gregal, especialment en les zones de costa, de València i del nord d'Alacant, acumulant alguns núvols i deixant algunes precipitacions de caràcter dèbil, i pensem que les precipitacions podran fer-se més generals i persistents a partir de la vesprada en punts de litoral, per litoral de la meitat sud de la comunitat. Baixaran les temperatures i això fa pensar que la cota de neu ha de situar-se al voltant de 1.200 metres a les muntanyes del sud de València, del nord d'Alacant, i fins i tot podem tindre neu al voltant de 10.000 metres a les muntanyes de Castelló. No obstant, l'entrada de vents de mestral agradarà la nuvolositat a partir de migdia i de vesprada a la meitat nord de la comunitat. Les temperatures clarament més baixes. Les temperatures en punts de la costa difícilment tocaran els 15 graus. Esperem temperatures de 13-14 graus. A les comarques més centrals, per exemple, en punts de l'Alcoià, temperatures per davall des de 10 graus. A les comarques més centrals de València i Castelló, temperatures de 11-12 graus. I en punts de l'interior, encara alguna gelada puntual per la nit. I temperatures que a molts observatoris quedaran al voltant o fins i tot per davall de 5 graus, sobretot en les zones de més al nord de Castelló. Ràpidament, este parèntesis anticiclònic no durarà molt, perquè dissabte tornen les altes pressions. De matí encara podem tindre núvols baixos en punts de la costa, especialment de la meitat sud de la comunitat, amb algun ruixat de caràcter dèbil, en punts de litoral d'Alacant. Els vents encara bufant moderats de llevant a València i Alacant, temperatures sense canvis en punts de la costa, les comarques centrals, i pujant lleugerament en punts de l'interior. Diumenge ja serà un dia de calma, d'estabilitat, amb vents fluixos de xaloc a la costa, algunes boirines, alguns núvols baixos, i sembla que la pròxima setmana, fins i tot, el ponent podria ser el protagonista i fer pujar les temperatures.